Lluís XI, tot amb tot, havia sembrat la divisió i el dubte entre els homes de Perpinyà. Els estaments del comtat parlen, i és un text literal, de la molta varietat d'opinions que hi regna en relació a retres o no els francesos. Joan II acabava de sembrar la divisió molt minoritària dins de França, però en tot cas ja hi havia un grup que pensaven que algun dia seria bo que el Rosselló i la Cerdanya pertanyessin a França. Aquells mesos d'estiu del 1462 la situació dels comtats va esdevenir autènticament esquizofrènica i ho continuaria sent durant gairebé 30 anys. Les autoritats es veien pressionades, els cònsols de Perpinyà, els estaments, la direcció del comtat. Es veien pressionades, per l'exèrcit francès, ja n'he parlat, i per tant, per la política expansionista i agressiva de París. Es veien pressionades per Joan II, que pretenia que s'hi reconegués la seva autoritat com a monarca legítim de Catalunya, de la Corona d'Aragó. I en tercer lloc, les autoritats de Perpinyà es veien pressionades pel Consell del Principat, que era l'organisme polític que dirigia la lluita contra Joan II, que tenia com a objectiu que els comtats s'assumissin a la seva causa, és a dir, que giressin l'esquena al monarca Joan II i donessin suport a les autoritats de Barcelona. Ambaixadors, diplomàtics, militars de l'una i de l'altra banda hi feien estada per aconseguir cada un d'ells els objectius esmentats als quals m'he referit. El juliol de 1462 Joan II obté una primera victòria. El 31 de juliol de 1462 Perpinyà presta fidelitat a Joan II i de rebot els seus aliats, només aliats de moment francesos. La fidelitat del document que ens ho explica ens indica que aquest prestament de fidelitat no va ser sincera. Els cònsols, diuen els documents, les cròniques, després de consultar certs juristes, decidiren de fer l'esmentat jurament de fidelitat, però amb la reserva moral interna sobre la validesa d'aquest jurament que havien fet. Fent aquest jurament, de moment, les autoritats de Perpinyà evitaven que l'exèrcit francès ocupés els comtats, atès que aquests comtats pertanyien a un aliat de Lluís XI, que era Joan II, i per tant no s'invadeix i no s'ocupa un territori d'un amic.